Pues això, tio, estava ahí la puta fallera, macho, en un pedal de porc que portava allí en el balcó de l'Ajuntament, pegant uns crits de porc, pujar a la valla de la falla infantil esta, em va pujar a la valla, a la falla, després tot, un percal. La qüestió és que van tindre que demanar a mi un qui d'esto de fallera per l'endemà a l'ofrena perquè anava, que no podia res. I bueno, Hòstia. pues això, tio, bueno. A veure, tio, jo te voy a parlar d'una peineta que m'agradaria aconseguir, que vas trobar l'altre dia a internet, que resulta que és dels tallers d'experts, del mestre expert. Hòstia, que guapo. És... A veure, això se pot aconseguir, no n'hi ha... L'únic és car. Però... Vale, jo és que estava ahorrant perquè em tinc que comprar un cotxe perquè el que tinc ja no tira. Ja, pues, això, si vols, jo te dic demà algo i quedem, o Vale. que siga. Vale? Sí. Soterres la soga on calmes el toro. Es bressola la pols dins les línies de la claredat que es filtra pels finestrals.